Hola i benvinguts a la batussa del 12 de gener del 2022. I aquest programa és pels amants del joc de lluita, ergo pels amants de Wordle i Paraulògic. Tots estem semblant, com deia el savi, us deixo el tuit aquí, tietes que demanen vida al Candy Crush. Doctor Gust, t'estimem. Notícies de Fighting Games, primera notícia, Kula Diamond com a personatge jugable del COF 15. Aquesta personatge que tots els fans l'adoren, tots els fans saben que la Kula és part de l'univers de COF, de The King of Fighters, i que els fans estaven demanant, i no s'han quedat aquí, sinó que li han agregat moviments del Maximum Impact, que és més, ara invoca ninots de neu. Jo no sabia que aquest moviment era el Maximum Impact, però m'he estat informant i es veu que sí. Així que perfecte, un detall. És que l'única sorpresa és que no està dintre del Team K, però sí que està dintre del Team del Cronen i de l'Angel, com em sembla que el KOF 2002, però ho estic dient de camp, ni ho he mirat. Així que res, un personatge que tots els fans volien, un personatge que ha tornat a la saga i un personatge que es veu en 3D de putíssima mare. Recordatori, tu, si tu, ara mateix et pots descarregar a la Noel Dead Apostle i a la Aoko de Melty Blue totalment gratis, amb les seves respectives stages, amb les seves respectives cançons, i a més un parche de balanceo totalment gratuït pel Melty Blue. Així que jugueu al Melty Please. Després, notícia sobre eSports. Aquesta notícia me la va recordar en Mercade, i és que no la vaig anunciar en la batussa anterior, d'acord? I és que es va fer un combat entre els dos millors jugadors, o els que porten molt de temps, del Street Fighter 2X, el Kotana Shoten i el Yubega. Dos jugadors que porten molt de temps jugant a l'Street Fighter 2X. És més, un no ha parat des del dia que va sortir, i la veritat és que juguen tremendament bé. Es van veure les cades en el Kemonomichi del Daigo, un espectacle que fa el Daigo, que es deixa molta pasta, que recauda també una part de pasta, no li cobreix les despeses, la veritat, però mola moltíssim. Dos cabinets, una davant d'una altra, i els dos pagant-se en un FTT interminable. Així que és molt xulo, us deixo un llaç a baix, i està xulíssim, la veritat és que si us agrada Street Fighter 2X o els Street Fighters clàssics, veureu el nivellàs que hi ha en aquestes partides. Recomanadíssim. Segona notícia, i és que Videobicets va fer el seu primer torneig de la seva lliga, i va ser de KOF 98, que se'l van portar el Junki, el nostre benvolgut Junki, i seguint molt de prop per la Camaro 1984. Molt xulo, us deixo el clip a baix perquè us el mireu, la veritat és que va valer la pena, no el vaig poder veure perquè jo estava a casa als hores, m'he vist el bot aquest matí, mentre treballava, i val moltíssim la pena, la veritat és que s'ho passa molt, molt bé. Després, la comunitat Sofa, que aquests també, entre lo reto i tal, fan un munt de tornejos, i a més esponsoritzats per Domino's Pizza, que què més volem en aquesta vida, la veritat. La comunitat Sofa va fer un torneig de Samurai Shodown 3, però en modo upgrade, un mode no podies defendre i tenies el super sempre, o sigui, super il·limitat en un joc on treus moltíssim mal. I el va guanyar Abiso, juga molt bé aquest senyor, el Samurai Shodown 3, i seguit per el Gap Raid, que va remuntar, va remar com un crack per losers fins retrobar-se amb el seu col·lega en la Grand Final. La veritat és que Gap Raid va tindre combats molt interessants contra Ikigayanon, que portava preparat un combo interminable, o sigui, un combo en bucle, o sigui, un tot, directament, que et pillava amb un bucle amb el Haunmaru en mode pust i et rebentava. Molt bones partides, m'ho vaig passar molt bé, així que us deixo a l'enllaç a veure si us sona alguna de les veus que comenten en aquesta partida. Després, també, la comunitat Sofa va fer un altre torneig el diumenge de Kabuki Clash, aquest joc tan xulo de SNK, que el va guanyar Hawk North i versus Ikigayanon, els dos d'Estats Units. Us deixo l'enllaç perquè us veieu tot el bot, aquest joc és super divertidíssim, i la veritat és que aquest cap de setmana, gràcies a la comunitat de Legion Gaming, es va demostrar que es poden jugar partides amb Fancade, amb penya de l'altra banda del xarco, molt, molt bé. La veritat és que xulíssim, no vaig tindre jo cap problema. Per altra banda, tornejos de BlazBlue i tornejos de GranBlue de BCN Fighters d'aquest cap de setmana. En el torneig de BlazBlue Central Fiction el va guanyar en Sacred seguit del Dragoi. Sacred, guanyador indiscutible de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, cada mes no sol guanya tornejos, sinó que cada 25 de desembre
que crec que és el complet de la Noel, treu un combo vídeo de les, del seu personatge preferit, que és la Noel. Així que us deixo també el combo vídeo en la descripció perquè el veieu. La veritat és que se'l curra moltíssim, i aquest any té un tema de Slayer que mola moltíssim també. Així que res, a la descripció teniu el bot i a la descripció teniu el vídeo. I del torneig del Gran Blue de BCN Fighters el va guanyar el Dragoi, aquest home està en tot, inclús juga al Melty. La veritat és que juga a molts jocs i juga molt molt bé. Bueno, seguit molt de prop per al Hijo de TKD. També, link a la descripció perquè els el veieu, perquè traieu conclusions, i la veritat és que aquest joc cada vegada m'agrada més. Ojalà li fiquin rollback perquè és un joc molt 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 divertit. D'acord, secció de nous tornejos. Dos equips BCN farà un FT10 entre Saulon i Pep Joan aquesta nit, o sigui, el 13 de gener a les 22 hores. Perfecte, els dos són fans de la saga, els dos em sembla que me'ls he trobat en Faikade, i jo crec que ja està metagame, o sigui, jo crec que hi ha gent preparant-se matchups de l'altre Ninot i veient-se replays, perquè jo crec que m'he trobat en penya que estava portant el Ninot que no era amb el Nick que no era, o sigui, jo me'l veuré perquè a mi els FT10s ja sabeu que m'agraden, la veritat. Enllaç a la descripció perquè el veieu. Avui a les 22. Recordatori de la Lliga de Videoviciers. Teniu 3 tornejos més per fer-vos amb més punts de la seva lliga. Aquest 13 de gener, o sigui avui a les 7, teniu el de Guilty Gear Strive, el joc nou. Després, el dia 20 de gener, a les 19 també, teniu un de Windjammers, perfectíssim. I el 27 de gener, a les 7 també, teniu el de Mortal Kombat 2. Nosaltres, per recolzar aquesta lliga, no sol deixarem l'enllaç a la descripció perquè us registreu a tots aquests tornejos, sinó que cada mes farem un raid de super, li copiarem al Maximilian el raid de super de cadascun d'aquests tornejos per valorar el super de major a menor i li farem una miqueta de puli. La veritat és que està molt xulo, us deixo una targeteta per aquí amb el que vam fer l'últim cop per si us el voleu veure, i res, que teniu l'enllaç a la descripció perquè us apunteu. Després, tots els tornejos de BCN Fighters que queden per aquest gener. Teniu el del Dragon Ball FighterZ el 15 de gener. Teniu el del Guilty Gear Strive i Guilty Gear XR Rep 2 el 22 de gener. I després teniu el de Street Fighter V Champion Edition, el teniu el 29 de gener. Link a la descripció perquè us apunteu a tots. Recordatori, el Black Tormento, febrer, s'estan acabant. No sé si queden 2 entrades ja, perquè aquest cap de setmana vaig haver una voragine total de penya que s'apuntava, que sí, que sí, no, que la Camaro estava rebentant-ho, o sigui, el Black Azama també ho estava rebentant tot. Així que res, us recordo que si queda alguna entrada i podeu anar, el divendres 4 de febrer teniu Shawn Matches al Camp BCN Fighters, el dissabte 5 teniu el Black Tormento, el diumenge 6 teniu el The King of Fighters, un torneig de 3v3. Guapíssim, enllaç a la descripció i correu, perquè ja no em sembla que queden 2 puestos. I després, la secció dels nostres superherois preferits, en Polaco i en Black Azama. En Polaco està fent els streamings molt xulos i està enganxant a molta penya amb els seus streamings en la seva secta, d'acord? I és que cada 2 rankeds xapa l'stream, o sigui, si perd 2 rankeds, xapa l'stream. La veritat és que és molt curiós, la veritat és que mola molt veure el patir, i és un sistema que la veritat és que enganxa molt, molt, molt. A més, que aquest sistema li ha servit per pujar platino, així que és perfecte. No sol es reta a si mateix, sinó que a més reta altres persones a fer-ho i a més li serveix per aprendre. Una xulada, la veritat. Jo no ho podria fer perquè sóc malíssim a tots els jocs, sóc dolentíssim, però ell ho pot fer. I la secció del Black Azama, i sol vull dir que molts ànims, tio, que són 7 dies i que jo hauria fer el mateix, ja que la veritat és que aquest Nadal se m'he passat molt, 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 molt amb aquest tema. Així que res, molta sort, molta força, i des d'aquí tots els meus bons desitjos, la veritat. I res, segueix jugant així i rebenta europeus sempre que puguis i sempre que la Covid ens deixi a tots. Així que res, força i ferro. No us passa a vosaltres que l'única forma de que us doneu compte d'algú és que la realitat us pegui una hòstia? Doncs a mi m'ha passat aquest dilluns, que és que pensava que no havia aprofitat res les vacances i que les havia desperdiciat, però aquest dilluns, tornant a treballar, la veritat és que m'he sentit, he dit que bé estava de vacances, tio. Res, espero que us hagi agradat la batusa, ens veiem en un altre vídeo, doneu-li follow, compartiu-ho, doneu-li retweets, tot això que dic, però estimeu-me, al final estimeu-me. Així que res, ens veiem en un altre vídeo. Adeu!